Què és una bèstia celestial? És un animal que viu al món celestial. Almenys tenim sort i no hem de patir per res. Hi ha una llei que prohibeix que les bèsties celestials facin mal a un ésser humà. Moriria en el mateix instant que fes mal a algú. Veig que ja ho sabies. Si no, us hauria amenaçat i us hauria perseguit una estona. Ara ho entenc tot. Ara que sé que no pots fer mal a les persones, no em fas por. Però com que Nio-chan és una persona celestial, no sé... Adéu, ja ens veurà! Que ràpid! Mira, Becky, allà hi ha una cova. I sento la presència d'en Weki. Qui ets aquí? Qui us ha dit que podíeu passar a vosaltres? Serà millor per tu que ens deixis passar sense posar més traves, bèstia. Deixa'm, ja el trauré del mig jo. No, ja ho faré jo. Això no és cosa de nens. Escolta, no sóc una nena. Ja vaig a segon curs de secundària. El que passa és que sóc baixeta. Entesos, eliminem-los junts. Fem-ho entre tots dos, amb pau i bona harmonia. Escola Oni Onijima, segon curs. Ogre, menjar que detesta els préssecs. Escola Westan, segon curs. Becky Wolf, menjar preferit la carn de vedella. Poder de transformar espases de bambú en tisores gegants. Poder de transformar boles de cera en meteorits. Transformació! Quina barrera més resistent. Sí, ja fa 6 hores que l'ataquem i encara no l'hem pogut trencar. Falten 4 hores perquè en Kosuke s'hagi curat completament. No us deixaré posar un sol peu a la cova. Què? Encara esteu aquí lluitant? Miyajin! Ostres, tu quin gat més gros! Escola Yamadai, primer curs. Taro Myojin, és papissot. Rinko! Escolta, bèstia, ja sé que en aquests moments en Weki està molt malferit. Si no t'afanyes a sortir del mig, agafaré la Rinko i... Maleït sia, la situació s'ha complicat molt. Què faré ara? Kosuke! Au, bèstia sagrada! Què t'importa un rave que li passi a la Rinko? D'acord, no tindré més remei que fer-ho. Així que us trauré del mig! No pot ser, si ens han dit que les bèsties celestials no poden atacar els éssers humans. Sí, exacte. Si una bèstia celestial fa mal a un ésser humà, desapareix. Però quina importància té, això? No em fa por morir-me, si sé que és pel bé d'en Weki. Ara! Ai, que condena! Ha tallat la corda amb una bomba! No t'escaparàs! Sou massa ingenus. Només us he amenaçat una mica perquè baixéssiu la guàrdia. Ostres, Rinko, no em pensava que et posaries una bomba tu mateixa per poder fugir. Ara que no teniu hostatges, no trobareu cap manera d'atacar. Si amb això puc protegir en Weki, no em fa res que em fereixin a mi. No m'importa gens! Doncs no queda altre remei. Poder de transformar xiulets en raigs làser. Au, va, si ni tan sols ells dos junts han pogut destruir aquesta barrera. Tu no podràs pas fer-hi res, atacant tot sol. Què? Becky! Poder de transformar boles de cera en meteorits! Tant és com siguis de tossut. Amb una esquerda n'hi ha ben bé prou per destruir tota la barrera. Rinko, estàs bé? Tenko, estem perduts. Si no se'ns acut res, passarà en la nostra defensa. Escolta, Tenko, fes una altra barrera quan hagis sortit corrents, m'has entès? Què? Jo miraré d'aturar Myojin i els altres dos! Enrere! Rinko! Poder de transformar xiulets en raigs làser. Poder de transformar boles de cera en meteorits! Ets el meu pròxim contrincant? Quin avorriment.
Val més que no em menys tinguis gaire pel teu bé. Poder de transformar grans de vidre en bombes! Si no l'encertes, no té cap sentit llançar-ne. Tens raó. Llavors, què me'n dius d'això? Què em dones? És una bossa de grans de vidre! Ja el tinc. Rectifico. Encara que l'encertis, no em faràs res. El meu cos està protegit dels atacs amb una malla de ferro molt gruixuda. No em faries res, ni tan sols atacant-me amb un canó. Jo de tu ni m'hi esforçaria, és perdre el temps. Poder de transformar espases de bambú en tisores gegants. Què és aquest soroll? Kosuke, t'has despertat? Tenko, què passa? Aquest soroll... No m'ho diguis! Els 10 d'en Robert us estan atacant? No passa res, Kosuke. Només és un terratrèmol. Ets un mentider, Tenko! Calla, tu fes el que et dic i queda't on ets tranquil. Si surts abans que el procés es completi, moriràs. M'has sentit, Kosuke? Vols derrotar els 10 d'en Robert, oi? No malgastis la teva vida deixant-te endur per les emocions. Has de viure i sortir quan toqui. I llavors derrotaràs els 10 d'en Robert. Ho has de prometre, Kosuke. Jo ja he acabat. A veure si acabes d'una vegada la teva feina. Quina llàstima! Tan bonics que tenies els cabells i ara te'ls ha tallat de mala manera. Però els cabells curts et queden molt bé, també. Rinko, com han pogut? A tu també t'eliminarem. Maleït sia, ja no resisteixo més. Ja han passat 12 hores? No ho he dit en Kosuke, però és possible que en 12 hores la sessió curativa es quedi curta per l'estat en què es trobava. Potser no ho aconseguirem. Bé, queda clar que hem guanyat nosaltres. Ah! Bravo! Què? Ha resistit el meu atac amb el làser? Com pot ser? Canó Kurogane! M'estava posant nerviós. Estic curat! Com pot ser? Però si en Ueki estava molt mal ferit. Mm.